Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al nostre plató l'alcalde de Móra d'Ebre, senyor Joan Pinyol. Molt bon dia de nou i gràcies per ser en directe a Canal 21 Ebre. Gràcies a vosaltres. En primer lloc li faré la pregunta del dia del programa, ja l'ha vist. Creu que el govern de l'Estat acabarà pagant els 759 milions d'euros que li deu la Generalitat? Bé, jo diria que més que creure, jo vull pensar que sí, perquè primer perquè és un deute contret i evident, no? I d'altra banda també perquè després de l'evidència que tenim del que s'ha produït en el cas de la Comunitat Valenciana no podríem entendre que fos d'una altra manera, no? Per tant, jo penso que això és una esperança en aquest sentit i jo crec que sí, que és evident, que s'acabarà fent i no tardarem massa. Del fet que l'Estat acabi pagant el govern de Catalunya depèn que la Generalitat pugui pagar també diners als ajuntaments, a molts ajuntaments catalans. Estan esperant algun pagament des de l'Ajuntament de Móra d'Ebre? Estem esperant més d'un pagament des de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, però jo suposo que tampoc descobreixo res. Vull dir, avui per avui tots els ajuntaments estem en una situació difícil, molt complexa, financerament parlant. Els ingressos han minvat d'una manera impressionant, però és que a més de que han minvat d'una manera impressionant, la fluïdesa d'aquests ingressos no és la que era, per tant la situació és delicada, evidentment. Nosaltres estem pendents que la Generalitat ens faci efectiu part d'algunes subvencions que tenim i en concret tema llei de barris, POS, en fi, una sèrie de coses que hi ha pendents, però bé, del que et deia, jo entenc que estem una mica en la línia de tots plegats, el que passa que això ens obliga lògicament a planejar les coses d'una altra manera, no? Precisament el Departament de Territori i Sostenibilitat ha afirmat que no podrà pagar puntualment els diners que deu als ajuntaments per la subvenció de la llei de barris. Com tenen ara mateix el projecte de recuperació del nucli antic a Móra d'Ebre? Bé, el projecte del nucli antic de Móra d'Ebre pel que fa a la llei de barris ja n'hem parlat moltes vegades, no? És un projecte que sempre vam titllar nosaltres d'excessivament ambiciós, no? Estàvem parlant de 7,2 milions, crec que són d'inversió total, dels quals 50% havien de ser Generalitat, 50% havien de ser municipi, i això no es podia assumir de cap dels maners. L'execució d'aquest projecte està al 20%, aproximadament, 20-21%, i el 31 de desembre del 2011 en teoria havia d'estar enllestit al 100%. Hem donat una pròrroga pensant en que, la veritat, jo vull ser molt sincer, possibilitats econòmiques l'Ajuntament de Móra d'Ebre té poques de fer front al que manca. Ara bé, entenem que si ens belluguem i treballem el que hem de fer i treballem el que tenim entre mans, doncs es podria aconseguir inversió privada que d'alguna manera ens podria ajudar a tirar endavant alguns projectes que serien interessants i que es podrien encabir dins la llei de barris. Per això demanem la pròrroga i per això pensem que això pot ser interessant. Jo també haig de dir que agraeixo moltíssim la carta que he rebut per part de la secretaria del Carles Sala, que és el que porta aquest tema, perquè d'alguna manera, a veure, si t'avisen per davant i et diuen ojo, això va d'aquesta manera, no et diuen que no cobraràs, te diuen que durant el 2012 no cobraràs. Per tant, tot això et fa preveure una situació que l'has de tenir en compte i plantejar. Per tant, jo en aquest sentit estic agraït, però en el cas de Móra d'Ebre entenc que tampoc ens afecta massa, perquè nosaltres hem de redimensionar de nou tot aquest projecte, per tant aquest 2012 el dedicarem a fer això i en tot cas començaríem les obres a finals del 2012 perquè fossin a pagar el 2013. Alcalde, com creu que serà el 2012 a Móra d'Ebre? Han aprovat ja el pressupost? Hem aprovat un pressupost que ha estat sensiblement rebaixat, hem rebaixat el pressupost al voltant del 5,5% respecte al del 2011, tot i que hi ha un petit increment pel que fa al capítol 1, hem pensat que hi ha una sèrie de despeses que abans estaven consignades en el capítol 2, despeses generals, que eren feines subcontractades a empreses externes, que el que hem fet ha sigut d'alguna manera assumir-les en personal propi de l'Ajuntament i d'aquesta manera per això ha augmentat una mica el capítol 1, però pensem que en aquests moments si es pot generar ocupació l'Ajuntament poca, evidentment no pot generar molta, però ho ha de fer. Per tant, el 2012 serà difícil, serà un any jo crec que tant o més complex que el 2011. Quines seran les principals inversions o actuacions i quines s'hauran de deixar per més endavant? Deixar per més endavant moltes, francament, no tenim capacitat d'inversió. Ara bé, hi ha algunes coses que lògicament en les previsions més o menys acurades del que podem rebre de la Generalitat i tal són interessants i que intentarem tirar endavant, com pot ser la cobertura de la pista poliesportiva. Tenim una pista poliesportiva que ja fa anys que se'n parla i que no en sortim i la veritat és que és un equipament que és necessari a Móra d'Ebre. No tenim un equipament que ens permeti davant d'una inclemència meteorològica fer segons quin tipus d'esdeveniment, jo diria més social o cultural, perquè tenim un teatre que està molt bé, però si estem parlant de grans dimensions no ho tenim un pavelló que també està molt bé, però precisament aquest pavelló està col·lapsat des del punt de vista de la utilització esportiva i per tant necessitem alguna alternativa que ens ajudi no només a
aquestes activitats socials o culturals, sinó també aquestes activitats esportives que es podrien acompanyar en tot. Per tant, entenc que aquesta és una inversió vital. Fa poc que van aprovar aquest projecte, de quin pressupost estem parlant? D'uns 420.000 euros aproximadament. No és només el projecte de cobertura de la pista, sinó que aquest mateix projecte inclou la modificació dels vestidors i dels lavabos que són compartits amb el tennis i el camp de futbol. Per tant, fem una reforma integral de la zona. Es podrà reformar l'Escola Lluís Vinyes o fer-ne una de nova? Amb això estem. Precisament ahir estàvem parlant amb el director general i els tècnics ja han vingut, van fer una visita en profunditat al centre i estem a l'espera que dictaminin els tècnics què és més prudent, si reformar o rehabilitar l'actual edifici, que per altra banda tots tenim clar que és un edifici històric i que per tant té unes façanes més o menys determinades i que hi ha algun corrent de gent que diu que s'ha de mantenir i que tal i que qual, per tant aquestes coses mai estan exemptes de polèmica, però en tot cas seria una possibilitat. I l'altra, si realment l'estructura de l'edifici i tot plegat no és de cap de les maneres aprofitable, doncs ens haurem de plantejar lògicament un edifici nou, però en tot cas el que també hem de tocar és de peus a terra. Hem de tenir molt clar que el que podem aconseguir dins aquest 2012 jo entenc és que s'arriba a la conclusió de si és edifici nou o és edifici vell i en tot cas fer el projecte, que amb això he insistit molt al departament, perquè quan en tot cas ens arribin els fons i quan les coses millorin, si més no, el projecte estigui preparat per poder entrar. Per cert, com està sent la relació amb els grups de l'oposició durant aquests primers mesos del mandat? Li estan facilitant les coses? Diguem que és una relació... Ha fet un silenci una mica llarg, s'ha pensat la resposta. És que és una relació de grup de l'oposició. Jo la veritat és que penso que podia ser molt millor del que és, la veritat. Pensava que em trobaria més participació, més sensibilitat i a més considerant que precisament són ells els que han estat governant fins ara i són ells els que saben com està tot plegat i no he d'explicar-ho, ja ho saben el que hi ha allí. Per tant, m'he sobtat que malgrat saber tot el que hi ha allí facin segons quins comportaments i facin segons quins plantejaments al ple. Però suposo que això forma part del joc polític. I ha estat molt complicat ampliar el temps d'aparcament a la zona blava de Móra d'Ebre. Tenen altres projectes o iniciatives per ajudar al comerç local? Móra d'Ebre sempre ha estat un municipi característic des del punt de vista comercial i per tant en aquest tema hi lluitarem molt, no volem perdre pistonada, tot i que som conscients que se n'ha perdut una mica, hi ha hagut una sèrie d'obres que han dificultat la circulació, l'aparcament i tot això i a partir d'aquí Móra ha anat perdent pistonada en aquest sentit, per tant hi jugarem fort en aquest tema, farem la zona blava més barata en època de rebaixes, estem treballant amb la Unió de Botiguers i intentant cercar solucions precisament perquè tenim una instal·lació a Móra d'Ebre important comercialment parlant, que és un centre comercial del Mercadona, que malauradament l'únic problema que té és que està instal·lada a la porta del poble. Aquí hi va poca visió política, perquè si això s'hagués instal·lat al centre del poble doncs tindríem tot aquest flux de gent que ve a Móra d'Ebre, que és molt i molt, el tindríem al centre del poble i per tant això ens contribuiria a dinamitzar la resta de comerç. Ara malauradament arriben a la porta de Móra, compren i se'n van. Per tant hem de cercar alguna iniciativa important perquè tot això puguem recuperar una part i per tant treballar amb la Unió de Botiguers per fer això. Estem treballant coses, el que passa que tampoc no em vull avançar perquè no seria seriós ara que estem treballant amb la Unió de Botiguers que comencéssim a desvetllar quines són les idees. I com tenen el conflicte per l'ocupació il·legal de pisos buits? Home, doncs mira, celebro que em preguntis això perquè tot i que fa uns dies vaig donar unes notícies que no eren agradables, doncs avui em puc donar de positives i a més calentetes i fresquetes, són d'ahir a darrera hora de la tarda. Ahir a darrera hora de la tarda ens comentaven precisament des del bufet d'advocats que porten això que per fi n'hem sortit i les denúncies estan ja totes presentades al jutjat que correspon, que és el jutjat de Gandesa, i que per tant això ens fa pensar que en un termini d'un mes i mig, 2 mesos tira molt llarg, perquè aquests tipus de judicis avui per avui són àgils i ràpids, doncs obtindrem les corresponents sentències de desauci si s'escau, perquè tampoc sóc jo qui ha de dir, però en tot cas, això ho decidirà el jutge, però en tot cas les denúncies estan presentades, són 21 denúncies presentades i veurem quin resultat tenim, però en tot cas això és una bona notícia i és esperançador. Móra d'Ebre també ha estat noticiat per l'anunci d'obertura d'una aula de formació de models. Què suposa la instal·lació d'aquest centre per al municipi? Bé, és una aposta. Nosaltres el que tenim molt clar és que formem part de les Terres de l'Ebre i hem vist que dins de les Terres de l'Ebre
de les diferents capitals de comarca han anat apostant en diferents àmbits, des d'un punt de vista de la formació, de l'esport, de tot això, no? Llavors hem pensat, bueno, per què no Móra d'Ebre pot apostar en algun sentit, en algo diferent, no? El que tenim molt clar és que ha de ser diferent. El que no ens hem d'anar a fer és la guitza entre nosaltres. El que hem de fer és una mica pinya i intentar que les Terres de l'Ebre d'alguna manera tinguin un complex formatiu i educatiu important, no? I ens va semblar una idea bona, això ens va venir un dia, de fet en un diari vam veure que això estava en funcionament, vam entrar en contacte amb aquesta gent, els hi vam proposar la idea, els hi va agradar, l'hem posat en marxa. A hores d'ara puc dir que teníem un petit problema que necessitem una matrícula mínima per posar-ho en marxa, però que a hores d'ara ja està assolida, per tant jo entenc que això en qüestió d'un parell de setmanes estarà en funcionament, i pensem que és una sortida més que en uns moments en què el tema laboral està molt malament, doncs pensem que pot ser una sortida més pel jovent, i que pot ser una iniciativa interessant, perquè a més el que m'agrada molt és que no estem parlant només d'ensenyar al jovent a desfilar o a... és un ensenyament molt més integral, no? Estem parlant de formes, maneres, educació, fins i tot hàbits alimentaris, estem parlant d'una formació molt àmplia, per tant jo crec que és un tema molt interessant. Abans se queixava que el Mercadona s'ha instal·lat als afores del poble. No queixar-me no em queixava. No al centre de la població. Jo entenc que va ser una poca visió política. Com està el tema de la redacció del Pla d'Ordenació Urbana Municipal? Perquè segurament amb un bon planejament urbanístic aquestes coses no haguessin passat. Tens tota la raó, això efectivament és així. Doncs estem ja a punt d'entrar a la primera aprovació inicial, vam de fer primer els espais de comunicació que corresponen i tal, però en tot cas tenim un problema, i te seré molt franc, que és un POU redactat per un anterior equip de govern que des del nostre punt de vista no és del tot encertat, hi ha coses que són millorables, sensiblement millorables, però tenim un problema, que és que això està parcialment pagat, que això estava a punt de presentar-se, que el dia abans de presentar-se a la població l'equip de govern anterior va dir prou, no ho presentem, per tant estava tot el muntatge fet i preparat, que això val molts diners per fer aquesta presentació, i que l'empresa que ens suporta ens diu, escolteu, jo si voleu que ho canviem, ho canviarem, però clar, si canviem això vol dir canviar informes de medi ambient, canviar no sé què, no sé quantos, canviar tota la presentació, això val molts diners i molt temps, vosaltres mateixos. Bueno, clar, l'altra opció que tenim és presentar aquest POU tal com està redactat per l'anterior equip de govern i en la fase d'al·legacions, doncs nosaltres mateixos, com a Ajuntament, al·legar-nos a nosaltres mateixos i intentar modificar. Això seria un estalvi de temps i seria un estalvi de costos important pel municipi. Però en tot cas el que hem demanat a l'empresa és que ens faci un informe que ens digui quins costos comportaria canviar el POM abans i quins canviar-lo després, no? Una mica perquè quan tot això surti doncs puguem respaldar quina és la decisió que hi ha, no? Però la idea és que jo no m'agradaria arribar al 15 de febrer sense que això no estigui en marxa. Molt bé, senyor Joan Pinyol, alcalde de Móra d'Ebre. Moltes gràcies per ser avui en directe al programa, al plató de Primera Columna, i fins una altra. Ja el convidem per a que torni quan vulgui. Moltes gràcies a vosaltres i a la vostra disposició, com sempre.